Bona tarda, benvinguts i benvingudes a totes a la presentació pública del protocol contra les violències masclistes en espais d'oci. Bueno, estem molt contentes avui d'haver arribat a port, la veritat, i de fer la presentació d'aquest protocol. Últimament estem contentes, no?, des de l'àmbit de igualtat i feminismes, però bueno, des de diferents col·lectius i perspectives feministes crec que hem tingut diferents punts d'arribada, i avui és un d'aquests, doncs, això, de punts d'arribada després de molta feina, de molt treball compartit, i jo, perquè crec que val la pena que avui puguem entrar en matèria, es pugui explicar molt bé el treball aconseguit i el que presentem, vaja, una miqueta de perspectiva, no?, dels objectius i d'on neix una miqueta aquest protocol i sobretot les protagonistes, no?, les protagonistes i les autores d'aquest protocol. En primer lloc, donar, doncs, moltes gràcies als facilitadors i acompanyadors, no?, als companys de Noctàmbules, també, doncs, a la part d'Igualtat i Feminismes, que hi ha Ciutadania, doncs, que ho han encarat, doncs, una feina que semblava que no havia acabat de veure la llum, no?, i vam ser capaces, entre totes, doncs, ells primer ens ho van oferir, de rescatar-la i de tornar-la a posar, doncs, de tornar a trucar a la porta d'aquelles persones i aquelles entitats que hi havien participat i de dir, vinga, seguim amb això i fer una feina sense pressa, sense pressió externa, sense pausa, per fer-la, doncs, això, amb rigor, compartida i un protocol com el que avui presentem. Quin és el propòsit d'un protocol d'aquestes característiques o de quina perspectiva pensem que partim? Partim d'una premissa molt senzilla, és que volem una ciutat que sigui segura i una ciutat que sigui democràtica, no? I per tant, que tothom, totes les persones de la nostra ciutat, totes les nostres veïnes, els veïns, tinguin la mateixa seguretat i la mateixa possibilitat d'accés als nostres espais d'oci, als nostres espais comuns, a la nostra via pública i, per tant, a la nostra vida comunitària. Malauradament, doncs, no se us escaparà, ho coneixeu, el masclisme i les agressions que es perpetuen sota aquest sistema de dominació són un obstacle per aquesta llibertat i per aquesta democratització d'accés a l'espai públic. Un tall d'exemple o diguéssim, una il·lustració d'això, no és que jo ho afirmi, sinó que és una qüestió que està àmpliament contrastada. L'enquesta de violència masclista de la Generalitat contrastava que les violències masclistes perpetuades per no parelles, no?, diguéssim que seria el gruix més gros, per no parelles, el 20,9% es produeix en espais d'oci i el 18,3% es produeix en l'espai públic, no? Per tant, efectivament sí que tenim un problema als nostres espais públics, no només a Sant Cugat, sinó a les nostres ciutats i als nostres pobles. Sí que hi ha no només una sensació, sinó una situació de desigualtat en l'accés per culpa, doncs, d'aquesta xacra i per culpa d'aquestes actituds masclistes i, per tant, entenem, doncs, que és, tot i que és un fenomen que efectivament, doncs, és estructural, que s'ha d'afrontar des de tots els fons, no? I en aquest no desistiment d'aquesta responsabilitat en termes públics és on nosaltres ens volem posar a treballar. Però aquest no desistiment d'aquesta responsabilitat no vol dir que ens pensem que siguem les primeres, ni les que ens ho hem pensat, ni les que ho hem fet, ni molt menys, no? I crec que això, sempre ho dic, ho dic sempre que tenim un acte feminista, però és cert, una de les més velles tradicions de feminisme és reconèixer-se en les companyes que han fet camí abans que nosaltres, que han obert camí, perquè penso que és una lluita i és un embat, el de la conquesta de drets, que s'ha de mirar necessàriament en perspectiva i, per tant, doncs, també sentir i fer real aquesta gratitud a aquelles persones, no?, aquells que a casa nostra, justament a la nostra ciutat, existeixen, organitzades en perspectiva feminista i que van començar a organitzar les seves festes i els seus espais d'oci amb uns protocols incipients, força incipients per avançats, per primers, i que, per tant, hi havia una feina feta a la nostra ciutat, no?, una feina més volgudament, doncs, això, compartida i generosament, doncs, compartida també, no? I, per tant, mirar enrere, no partim de zero, tenim ganes d'avançar conjuntament i tenir un protocol que sigui efectivament municipal, no? En aquest sentit, doncs, han sigut moltes les entitats que hi han participat. La veritat és que no podem més que també agrair pel seu temps i per la seva voluntat. A mi, si em deixeu, m'agradaria nombrar-les.
perquè penso que ho mereix, no? que dediquin el seu temps doncs, a fer avenços d'aquestes característiques a la nostra ciutat. Són les Adventícies, ACS Nostre Club, la Ciranda, Comissió Feminista de la Floresta, la Comissió de Gènere de l'Escola Ciutat Talba, el Cugatenc, el Desplaça Jove, Dissidència Sònica, l'Escola de Música Tradicional, Castellers de Sant Cugat, el Gilgal Solidari, Hora Bruixa, Nostra Sola, Sotassons i Honor Ciclista de Sant Cugat. Com veieu, són entitats molt diverses, són entitats que estan acostumades a organitzar espais d'oci a la nostra ciutat, que estan acostumats i acostumades a trepitjar carrer i, per tant, tenen una perspectiva i un criteri propi format i forjat al llarg dels anys. Algunes d'aquestes entitats són entitats que treballen explícitament des de la perspectiva i la lluita feminista, però d'altres doncs, treballen des de la promoció i la difusió de la música tradicional o de la cultura popular i tradicional o des de la solidaritat comunitària, etcètera, etcètera. Per tant, una diversitat interessant que ha aconseguit posar-se d'acord per establir doncs, això, uns canals d'actuació, uns canals sobretot de prevenció i uns canals de promoció del treball transversal i coordinat entre els diferents agents i actors que interactuen. No? Crec que és important aquest últim element, sentir per què ha de ser així, que han de ser tots els actors de la societat qui estiguem implicats i, per tant, siguem agents de transformació per detectar i combatre i expulsar les violències masclistes als nostres espais, però, en general, per detectar, combatre i expulsar el masclisme a totes les nostres estructures socials. I això, sense la col·laboració de tots i totes, doncs, no és possible. No? I, per tant, doncs, voldria subratllar, perquè crec que és un afegit de qualitat, la participació no només ciutadana, sinó la confecció ciutadana. No? La confecció compartida pública comunitària fa que aquest protocol doncs, sigui sentit, sigui compartit, sigui nostrat i que, per tant, sigui una eina útil. No, no vingui de baix a dalt o d'un costat a un altre, sinó que estigui construït d'una forma xarxada. Res més, això subratllar doncs, la feina feta, de formigueta però constant, de tots i totes, agrair-vos als que hagueu participat en aquest protocol. També doncs, un agraïment molt especial a Noctàmbules, a les companyes d'Igualtat i Feminismes. I això, hi ha moltes ganes de fer-lo córrer, no? començar-lo a passar i començar-lo doncs, a afinar i si s'escau, doncs, millorar per descomptat. I ara sí que li passo la paraula als companys i companyes de Noctàmbules i ja està. Gràcies. Molt bé, perfecte. Moltíssimes gràcies, Núria, per aquesta rebuda i benvinguda i introducció. Primer ens presentem. Som la Marta Cremades i l'Otger Ametller. Som tècnica i tècnic de Noctàmbules. Concret, jo soc tècnica de prevenció, l'Otger és el coordinador de prevenció. Agrair-vos, subratllem la introducció que ha fet la Núria, tot el que ha dit, no? Agrair-vos la participació i col·laboració en tot al llarg d'aquest procés, no? que també val a dir té especial mèrit, sobretot en el que, no? el que ha passat en el 2020 i el que portem en el 2021, no? tot el tema Covid i pandèmia, no? que ens ha dificultat molt la nostra vida diària i la nostra vida també professional i que sí que ha fet que aquest procés d'elaboració del protocol i tancament s'allargués una mica més, no? del que esperàvem, però tot i així, tots els entrebancs que han ocorregut, doncs hem pogut tirar endavant el protocol i el projecte i que estem aquí avui per presentar-lo. Llavors us comparteixo pantalla per iniciar la presentació. Vale. Si en algun moment veieu que potser em quedo congelada per la connexió o no passen les diapositives o alguna cosa, sisplau, que algú se senti amb la llibertat de dir, ei, Marta, que no funciona això, val? Sense cap problema. Llavors, ens presentem avui el protocol d'actuació de les violències sexuals en espais públics. Com ja he dit, no? agrair a l'Ajuntament de Sant Cugat a tota la seva participació i paper i també a la Generalitat, no? al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, que també ha donat suport en l'elaboració d'aquest protocol. Molt important el que comentava la Núria, el tema de la corresponsabilitat.
El protocol és una de les moltes eines que tenim per fer front a les violències masclistes, a les violències sexuals i per corresponsabilitzar a totes les persones, agents i actors dels territoris en aquesta lluita diària i en combatre aquestes desigualtats i violències. Per tant, el protocol que avui presentarem, no, encabeix moltes accions que s'hauran de desenvolupar al llarg del temps. Volem destacar que aquest protocol és un inici, és un full de ruta i que en els propers mesos, anys, podrà ser un document a construir i a desenvolupar plegades, no? Vosaltres des de l'Ajuntament, tant tècniques, polítiques com ciutadania i entitats, poder anar construint sobre aquest paper, aquest full de ruta inicial per poder erradicar, no, la xacra de les violències i poder gaudir totes i tots dels espais públics, no, i dels espais festius, tant a Sant Cugat com arreu. Així que, un cop més, moltes gràcies per la vostra participació. Començarem explicant una mica les fases del procés del protocol. D'acord? Respecte a les fases, en trobem 5 fases de treball a desenvolupar que en un inici estaven plantejades en fer en 10 mesos, com ja us he comentat, en context normal, ja que a causa del context de la pandèmia doncs, s'ha allargat una mica més. Al final, la fase, no, de treball, d'elaboració del protocol, s'ha allargat fins a uns 14 mesos. Però bueno, hem treballat a fons i amb moltes ganes per garantir el seu tancament i el seu desplegament. No? El procés va iniciar el gener del 2020 i ha finalitzat aquest mes de març. El protocol està dissenyat per desenvolupar-se a través d'una implementació activa i transversal al llarg del temps. D'acord? Aquest protocol s'ha concebut, com ja hem comentat, procurant la participació de totes les persones organitzadores de festes, entitats del territori, col·lectius i associacions de dones i feministes, col·lectius i persones LGTBI, tot per promoure la corresponsabilitat, com ja hem dit, de tots els agents presents als espais festius. Una de les finalitats d'aquesta metodologia participativa és promoure la legitimitat democràtica a través de la implicació en la presa de decisions a personal tècnic de l'administració i a persones de col·lectius feministes de base. També s'ha procurat promoure que les persones que organitzen festes hi participin i es vehiculin durant tot el procés d'elaboració del protocol. Com podeu observar a la pantalla, al llarg del procés d'elaboració de la diagnosi s'han utilitzat diferents tècniques de recollida de dades, que seria la primera fase. Com volem destacar, com a consultora, no, l'especial o l'ampli fons documental que disposa l'Ajuntament de Sant Cugat i que també denota i mostra que s'han fet molt treball previ en matèria d'igualtat i en l'erradicació de les violències masclistes, ja que compta amb diferents plans, protocols en la matèria. Val a dir que el present protocol d'abordatge de les violències sexuals es complementarà i coordinarà amb un programa específic de prevenció en oci nocturn municipal i també amb el protocol de seguretat interior al qual l'Ajuntament de Sant Cugat ja està vinculat. Respecte a les tècniques utilitzades que us avançava en la fase de la diagnosi, vam elaborar una enquesta online, telemàtica, per detectar diferents espais festius del municipi, on es produïen més o menys violències sexuals, les percepcions entorn d'aquestes, les percepcions de seguretat i inseguretat. Després us farem un petit resum dels resultats d'aquesta part de la diagnosi. També es van fer 13 entrevistes semiestructurades a diferents perfils del territori, tant polítics, tècnics, administratius, del teixit social comunitari i també del teixit privat econòmic. Vale. Pel que fa als grups de treball, al llarg del procés hem pogut comptar amb dos grups de treball diferenciats, que seria la comissió participativa, on moltes de vosaltres avui presents doncs, n'heu participat i n'heu format part, i un altre grup de treball, que és el grup motor. Pel que fa a la comissió participativa, s'han fet un total de 2 trobades i
que hi han format part 14 entitats de Sant Cugat, de molts àmbits, com ja ha dit la Núria, i de fet ja les ha mencionat a l'inici de la presentació. Respecte al grup motor, també s'han fet dues trobades i han estat conformades per un total de 20 figures tècniques de diferents àmbits, de joventut, premsa i comunicació, igualtat, cultura, policia local, drets socials, direcció dels CAPs, protecció civil, esports, ciutadania, promoció de la salut, Mossos d'Esquadra, assessoria de drogues i pantalles i oci nocturn, i la tinència d'alcaldia de drets socials, igualtat, ciutadania, salut i infància. Els objectius d'aquests dos diferents grups de treball han estat fer una recollida de dades clau per la diagnosi, una recollida de propostes d'accions, seguint els diferents eixos que contempla, no?, la llei de violència masclista, que seria els eixos de prevenció, detecció, actuació, recuperació i reparació, la presentació dels resultats i la priorització d'eixos d'actuació i propostes d'accions. Finalment, de manera específica, pel grup motor, es preveu la tasca de constituir una comissió de seguiment del protocol i una validació final del document que ja es va realitzar, no?, prèvia a aquesta presentació. Ara us farem un petit resum dels principals resultats de la diagnosi. Alguns d'ells, perquè és bastant extensa i tampoc ens volem allargar massa, però sí que volem mostrar els resultats en referència al perfil de la mostra, a la detecció dels espais festius més freqüentats, percepcions i creences de les violències sexuals tant presenciades, viscudes com exercides, i aquí recursos d'ajuda o suport, no?, que acudeixen les dones, bueno, que podrien acudir les dones, perquè és una pregunta, no?, si passés en condicional, en cas de patir violència sexual. Bé. Com us he dit, això és una tria de resultats. El document de la diagnosi apareixen molt, molt més i amb més en profunditat explicats. Pel que fa al perfil de la mostra, es preguntaven, no?, l'any de referència era el 2019, perquè si vam començar el procés de l'elaboració del protocol el 2020, es preguntava en l'últim any, no?, quines situacions, quins casos que has vist, no?, en relació a les violències sexuals en els espais d'oci festius a Sant Cugat. Llavors, l'any de referència és el que havíem començat el 2020 i part del 2019. El total de persones que van respondre a l'enquesta van ser 161 persones, la majoria d'elles dones, que és el que sol passar amb aquest tipus de recerques i enquestes. I les edats més representades van ser les franges de 14 a 18 i 24 a 28 anys. Aquesta enquesta va ser online, va ser aleatòria i no representativa. Per tant, el que mostra són tendències de la població de Sant Cugat. Pel que fa a la zona de residència, la majoria de persones provenen de Sant Cugat Centre. La majoria de respostes venen de persones que viuen en aquest espai. I en referència a la freqüència d'assistència segons els espais festius i per gènere, podem observar en els resultats de l'enquesta que els llocs més freqüentats són activitats diurnes i nocturnes de festes populars, festa de cases i bars. Aquest gràfic el que mostra són les percepcions d'inseguretat o seguretat quan les persones es desplacen caminant pel municipi. Com veiem, són les dones les que presenten en major proporció més percepció d'inseguretat. Quan indaguem pels motius pels quals aquestes dones, no?, tenen aquesta sensació d'inseguretat, són majoritàriament per por en una proporció per por a ser atracades, no?, o robades, i també per por a patir alguna agressió física per part d'homes i per por a patir una agressió sexual per part d'homes. La tendència que més es diferencia entre homes i dones és que els homes sí que mostren més por a patir un robatori, no?, un atracament, però en canvi presenten menys por a ser, no?, agredits sexualment o agredits físicament. També vam preguntar pels mecanismes i estratègies que fan servir les persones per evitar ser assetjades o agredides. I on destaquem que vam trobar que un 55% de les dones intenten anar sempre acompanyades als llocs, en comparació amb un 38% dels homes. El 80% de les dones també afirma
dur les claus de casa a la mà, no? Per fer front a aquesta sensació, percepció d'inseguretat, i el 78% fa ús del mòbil. En contraposició, el que podem observar és que hi ha un 75% dels homes que van respondre a l'enquesta que no té cap sensació d'inseguretat, de manera general. Aquestes tendències de resposta no és que siguin superespecífiques a Sant Cugat, són tendències que es van repetint en altres municipis i en altres recerques que hem fet. Pel que fa a la percepció i les creences al voltant de les violències sexuals, això és com un llistat molt, molt ampli i exhaustiu amb moltes dades, però la idea que vull que quedi és que al voltant de les violències sexuals, aquelles que estan més tolerades i que costen identificar són aquelles, no, que normalment diríem com de menys greus, és a dir, que no ens agrada, no, parlar de termes de gravetat o no gravetat, sinó aquelles que estan més normalitzades, com serien les bromes masclistes, de contingut sexual, la por de les dones, no?, a patir una agressió sexual quan es desplacen pels espais d'oci, pels carrers, no?, sobretot en les franges nocturnes. L'objectivització de les dones també com a objecte sexual, no?, són les que comúment la població de Sant Cugat mostra, no?, que no identifiquen o que no perceben com a formes de violència sexual. I dins d'aquesta manca, no?, de percepció i d'identificació, són les dones les que, en comparació amb els homes, sí que identifiquen més aquestes formes, no? Del gruix de població, els homes serien els que menys perceben aquestes formes de violència com a violència. Pel que fa al resultat sobre violències sexuals presenciades, bromes masclistes amb contingut sexual, mirades sexuades, continuades i no consentides, comentaris sexuals no desitjats, que serien les floretes o piropos, insistències davant negatives, invasió continuada de l'espai, exhibicionisme o masturbació en espais públics, tocaments no desitjats, acorralaments amb finalitats sexuals, violacions amb o sense força. El que observem és que les dones perceben aquestes violències molt més que no pas els homes, com ja he dit. Això està relacionat amb tota la tolerància, no?, i la percepció de no gravetat algunes d'aquestes violències per la societat. I són les dones, no?, dins dels dos gèneres les que sí que mostren una mica més de sensibilitat i no tolerància. En referència a les violències sexuals viscudes per part de les dones, veiem que la majoria de percentatges es concentren en el sempre, molt sovint i algunes vegades, no? Seria la freqüència amb les que viuen o han patit aquests dos tipus de violències que aquí us mostrem, no? Que serien les bromes masclistes amb contingut sexual i comentaris sexuals no desitjats, floretes. Pel que fa a les mirades sexuades i continuades no desitjades i insistència davant negativa, es repeteixen més o menys les mateixes tendències de resposta, no? Sempre hi ha la majoria de dones expressa que en algun moment han patit algun tipus d'aquestes violències. Volem destacar que trobem un 49% dels casos on es dona alguna vegada o sempre de manera reiterada una insistència davant una negativa, no? Que vindrien a ser aquests percentatges de la banda dreta d'aquest gràfic. Un 49% és, bueno, és considerable. Pel que fa als tocaments no desitjats, hi ha un 41% de les dones a Sant Cugat que afirma haver-ne patit, en major o menor mesura. Per últim, pel que fa a la invasió continuada de l'espai vital, un 58% de les dones afirma haver-ne patit en els espais festius de Sant Cugat, en qualsevol dels que abans hem vist a les gràfiques. Si observem les dades de violències sexuals exercides per homes, el que podem extreure és que les més freqüents, com ja he comentat, no?, les que són les, al final no deixen de ser les que estan més tolerades i normalitzades, són les bromes masclistes amb contingut sexual i les mirades sexuades continuades no desitjades, no? Al final també són aquelles que tenen més impunitat socialment.
I l'últim gràfic que us presentarem, a mode de resum de la diagnosi, mostra les opcions o recursos d'ajuda que triarien les dones en cas de patir alguna forma de violència sexual. La gran majoria el que indica és que sempre demanaria ajuda o suport a les amistats, seguit de la família i després triaria les policies. No? Això el que ens pot indicar és en quins recursos també volem donar més difusió, no?, d'aquests en el nostre municipi, perquè les dones en cas de trobar-se en una situació d'aquestes no tinguin les eines i el coneixement de l'existència dels diferents recursos dels que disposa Sant Cugat i puguin fer una tria, no?, i un ús de tots aquests serveis especialitzats en matèria de violència. Això ens pot indicar cap a on poder fer campanyes de sensibilització o d'informació. Bé, i aquesta és una bateria de resum de conclusions de la diagnosi. Algunes hem fet una tria en el document de la diagnosi que surt més àmpliament explicat i sí que hi ha un recull. Destacar, no?, pel que fa a les dinàmiques de les violències sexuals als espais festius, doncs, que els espais festius amb major freqüència o més freqüentats són les festes populars nocturnes i diurnes i les festes a casa i als bars. També seria interessant mirar, no?, amb les noves dinàmiques de Covid si hi ha augment de festes no?, a l'àmbit privat i a les cases. Seria una idea que llenço. També existeix una àmplia percepció de mites i creences masclistes que estan molt arrelats en els discursos de la població de Sant Cugat del Vallès. I aquí torno a dir que no és una cosa estranya de Sant Cugat, sinó que és el que trobem en el dia a dia de la societat, en el comú de la societat. I també la necessitat d'abordar, es demostra la necessitat d'abordar aquelles violències sexuals que estan més normalitzades Marta? invisibilitzades i més. Ai, que m'he quedat congelada. Sí, t'hem congelat durant res, 10 segons. Vale, ja m'he avançat de què em podia passar, perdoneu. Bueno, però veieu bé la pantalla igualment, Sí, no? correcte. Vale, perfecte. Bueno, estava explicant una mica els diferents apartats, no? La necessitat d'abordar, doncs, les violències sexuals més normalitzades, invisibilitzades i les que tenen més impunitat, al cap i a la fi. També es va detectar que els espais de barres de les festes populars són punts fàcilment on es reprodueixen i es visibilitzen formes de violències sexuals més normalitzades, no? Per tant, es podrien fer actuacions en aquest espai en concret. Pel que fa al mapeig d'actors i agents del territori, és destacable i és un punt fort el teixit associatiu i divers del que gaudeix Sant Cugat, no? I és un punt fort que s'ha de valorar i s'ha de cuidar. També el teixit, no?, amb el mapeig d'actors del territori s'ha pogut detectar, no?, que l'abordatge d'aquest tipus de violències sexuals en aquest tipus de context és una prioritat i que la gent, no?, i el gruix de les persones que han participat en el procés doncs, li donen molta importància. Això també és positiu. Pel que fa a les polítiques públiques, doncs, Sant Cugat té una àmplia trajectòria, com ja he anomenat abans, en polítiques d'igualtat, a través de diferents plans i campanyes que ha realitzat. Disposa de diferents protocols i plans que articulen les diferents polítiques públiques que desenvolupen. I també es va detectar, d'una manera no tan positiva, potser la necessitat d'aplicar la transversalitat de gènere per coordinar i complementar les polítiques d'igualtat que ja desenvolupen. I també és una cosa que no té a Sant Cugat, però que hem detectat també en altres municipis, doncs que en general manca una perspectiva de gènere pel que fa a la programació d'actes festius, no? Des dels espais, la configuració no? contractació de tècnics, tècniques, música, doncs que és una cosa que s'ha d'anar treballant i és una cosa que s'ha de fer al llarg del temps. Bé, pel que fa al protocol, el document del protocol i el pla d'actuació, s'estructura d'aquesta manera i amb aquests apartats, no? Podem trobar una presentació on s'expliquen els motius, l'exposició de motius, els objectius, els diferents punts que conformen el protocol d'actuació,
els diferents circuits d'actuació que trobem dins del protocol, el propi pla d'actuació, amb les accions irresponsables, que les accions que s'han de desenvolupar i els responsables, les persones responsables que les hauran d'implementar. Llavors, acabada aquesta primera part de la diagnosi, no? El que volem explicar és que l'objectiu del protocol és reduir les violències sexuals als espais d'oci festiu de Sant Cugat i promoure els espais lliures de sexisme. Per tal d'assolir aquest objectiu, el protocol s'articula en tres objectius operatius específics. Identificar les principals violències sexuals en espais i entorns festius de Sant Cugat per reduir-les, definir accions d'intervenció comunitàries per reduir les violències sexuals en espais festius de Sant Cugat, segons els eixos de prevenció, detecció, actuació, atenció i reparació, i promoure el treball transversal i coordinat entre els diferents agents i actors que interactuen i intervenen als diferents espais festius del municipi. El protocol preveu i defineix l'adhesió voluntària de les entitats al protocol que s'ha desenvolupat, la qual cosa implica l'acceptació d'uns principis que estan recollits al protocol i uns compromisos a assolir, i també un seguit d'accions que hauran d'implementar les entitats que s'adhereixin a aquest protocol. En aquest sentit, l'Ajuntament farà les gestions pertinents per oferir accions formatives a les entitats i qualsevol cosa que necessitin per poder garantir aquesta correcta adhesió. I l'objectiu, no? L'objectiu principal és corresponsabilitzar aquestes entitats, no? Que al final acaben organitzant i participant dels actes festius i que acabi, no? I que també acaben sent teixit poblacional de Sant Cugat, a part de formar part d'entitats. Serà necessari designar a una persona referent de l'entitat pel protocol i aquesta haurà de rebre una formació específica i també haurà de comprometre's a implicar altres membres de l'entitat per desenvolupar possibles accions formatives i de sensibilització. En el cas d'organitzar activitats festives, l'entitat adherida haurà d'incloure criteris de gènere també en la seva programació i disseny d'activitats, perquè és una cosa que havíem vist, no? com a punt feble de la diagnosi, i incorporar aquesta perspectiva de gènere en el disseny dels actes festius. A més, també, no, aquesta entitat que s'adhereix al protocol, doncs, evidentment, i per un tema de corresponsabilitat, haurà de mostrar una actitud ferma de rebuig vers les violències sexuals. El protocol també defineix els diferents espais festius on s'ha d'implementar el protocol en si i segons el seu grau d'implementació o desplegament. Llavors, el protocol s'implementarà en un grau alt en aquells espais on també s'implementa el programa de prevenció d'oci nocturn municipal, que, com ja he dit, seran dues eines que aniran de la mà i es complementaran l'una amb l'altra. Les accions a desplegar són les que trobem en aquesta taula. Serien totes aquestes accions, segons els diferents graus, i en el grau alt, no? Doncs campanya comunicativa del protocol, lectura manifest, disseny i programació d'espais en perspectiva de gènere, formació dirigida, els referents... No? Bueno, són diferents accions que s'hauran de dur a terme si el protocol es desplega en un grau alt. També, en cas de fer aquest desplegament més ampli, serà necessari fer una reunió prèvia i posterior a les festes, no? A l'organització de festes, per fer també per assegurar un correcte desplegament i seguiment del protocol. S'implementarà el protocol en un grau mitjà quan no s'implementi el programa de prevenció d'oci nocturn. I en un nivell baix s'implementarà a les festes majors de barris i a les festes i les possibles festes autogestionades per part de les entitats adherides al protocol. S'ha de destacar que aquesta primera definició de festes i graus d'implementació i accions a desenvolupar podrà ser ampliada en futures reunions i en futurs acords que es vagin fent. Penseu que això és una primera fotografia, no, del territori. Després també haureu d'implementar-ho en el nou context de festes, no? Després de, no? Durant l'època Covid o post-Covid, que veurem també com seran. I això es pot adaptar i que no és una cosa estàtica que hagi de ser així sempre. Això després amb el grup de seguiment i avaluació es decidiran les seves modificacions. El protocol també preveu el desplegament de diferents recursos de suport com poden ser els punts Lila, no? I en aquest sentit contempla tres tipus de punt Lila.
els punyils d'atenció, els d'informació i els autogestionats. I també es despleguen segons el grau d'implementació. Aquests punts Lira el que fan és centralitzar i coordinar les demandes tant informatives com d'atenció en cas de violència sexual. Normalment són, no, els configuren els punts Lira en format estant, tipus carpa, i ofereixen serveis de prevenció, detecció, atenció, recuperació i derivació en el marc del protocol i en el context de festes. En el cas de Sant Cugat, el servei de Punt Lila es durà a terme a través del programa de prevenció d'oci nocturn municipal. El programa compta amb un equip professional d'especialista en prevenció de riscos en el consum de substància i també en prevenció de violència masclista. En cas que l'acte festiu no es pugui cobrir a través d'aquest programa, sempre es garantirà que s'implementi a complir les característiques recollides del protocol. Llavors, com veieu, no, depenent d'aquest grau d'implementació, es desplegarà un dispositiu o un altre i aquest dispositiu serà més de caire informatiu o atencional. Volem fer èmfasi en que el dispositiu d'atenció, el punt Lila d'atenció, no, es diferenciarà informatiu en que el primer, l'atenció, compta amb un equip de professionals especialitzades i capacitades per fer una atenció integral i completa quan es donen casos tant de violència masclista com de violència LGTBI-fòbica. I el punt informatiu, en principi, no està pensat perquè faci aquest tipus d'atencions. Sí, per fer una rebuda i un acompanyament i un assessorament, però no una atenció in situ. El protocol també contempla, en el grau d'implementació baix, també contempla un punt líder autogestionat per entitats, no, atès el ric i ampli teixit associatiu del municipi. Aquest protocol, al llarg de la seva elaboració, el que ha fet és reconèixer l'experiència acumulada de les entitats del territori, no, que han estat sempre en lluita i que han abordat les violències sexuals en els espais festius. I ens té la voluntat també d'articular aquesta estratègia d'abordatge, la pròpia municipal, amb les estratègies pròpies de les entitats. Llavors, de manera prèvia a la realització de les festes populars, de caire cogestionat entre l'Ajuntament i entitats, es preveu fer una reunió amb objectius de coneixement, reconeixement i coordinació dels diferents protocols existents per part d'entitats i per part de l'Ajuntament. Llavors, s'hauran de tenir en compte uns determinats aspectes, d'acord? I aquests serien els rols i les funcions de les persones que conformaran aquest punt Lila autogestionat. Les persones referents del punt Lila hauran de comunicar-se i hauran de coordinar-se amb la tècnica municipal referent del protocol. I s'haurà de fer o s'haurà d'implementar una formació específica o serà de garantir una formació específica o que aquestes entitats que gestionaran el punt Lila autogestionat tenen la suficient experiència com per poder desplegar-lo i fer un desplegament correcte del dispositiu. La coordinació també s'ha de tenir en compte que la coordinació del punt Lila autogestionat s'haurà de coordinar també amb el servei de seguretat tant de policia local com de seguretat privada per fer possibles derivacions. Després, el pla també defineix els diferents actors que estan vinculats al protocol, defineix els diferents actors que estan implicats en el seu desplegament i en el seu correcte desenvolupament i també en el circuit. Els que, bueno, al final són els que estan recollits en aquesta graella d'aquí, serien els diferents actors que es contemplen, doncs l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, Acció Ciutadania, la tècnica municipal referent del protocol, l'equip... Ai, m'he tornat a congelar? No, vale. No, tot correcte. Val, és que he dit alguna cosa i dic, ai, ja m'estic congelant. D'acord. L'equip del programa de prevenció d'oci nocturn, referent de l'entitat per al protocol, els cossos de seguretat i emergències, personal contractat i serveis de seguretat privada, no, si és el cas, i la població en general. I per tots aquests actors i referents es defineixen una sèrie de rols i unes responsabilitats que hauran de desenvolupar i que hauran d'assumir en el marc del protocol.
També destaquem la creació i la necessitat d'aquest grup de seguiment, no? Que al final no deixarà de ser una mica una continuïtat potser del grup motor inicial que ha elaborat, no? I ha participat al llarg del procés d'elaboració del protocol. Aquest grup de seguiment i avaluació del protocol té diferents funcions i objectius, no? El que ha de vetllar és pel correcte desplegament i implementació del protocol a cada festa on s'hagi d'aplicar. Fer el seguiment de la implementació i millorar també tant els resultats com el procés del propi desplegament del protocol. Adaptar el protocol en el marc de cada festa, de les particularitats de cada festa, coordinar les tasques prèvies, durant i posteriors que s'hagin de fer per implementar el protocol, i això vol dir coordinar-se amb entitats, amb serveis, no? O de Punt Lila o de seguretat privada, etc. Vetllar per incorporar la perspectiva de gènere i la transversalitat, valorar i avaluar i millorar el protocol marc i vetllar pel registre de les situacions detectades de violències sexuals durant les festes populars. També es contempla que hi hagi un full de registre de tots aquells casos, no? Aproximacions de tots aquells casos de violència que s'hagin donat en el context de festiu. Llavors, tot el protocol, com us he comentat abans, està estructurat segons els eixos estratègics marcats per la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista. Els eixos de prevenció, detecció, atenció, intervenció, recuperació i derivació. I dins de cada eix hi ha una sèrie d'actuacions que són necessàries pel correcte desplegament del protocol. Pel que fa a la prevenció i a la sensibilització, es preveuen aquestes accions, no? Fer una campanya comunicativa que té per objectiu donar a conèixer l'existència del protocol, els recursos que s'hi vinculen a través del circuit d'actuació i les principals accions que es promouen. No? De fet, aquesta presentació ja podria ser, no? aquesta campanya comunicativa de difusió del propi protocol. Accions formatives superimportants, algunes seran obligatòries i d'altres de caràcter voluntari, que s'hauran de realitzar prèvies als actes festius i amb uns continguts mínims a treballar que ja estan recollits al protocol. D'acord? També es contemplen paquets formatius a les persones referents de les entitats, no? Que estaran adherides i vinculades al protocol. També a la policia local i a la seguretat privada i al personal de l'Ajuntament vinculat al protocol, no? Hi hauran de ser 4 hores mínimes obligatòries. Després hi ha altres complementàries que són complementàries i de caràcter voluntari. També es contempla l'avaluació dels espais de festa, una anàlisi de la ubicació, mobilitat i espais i entorns, no? Il·luminació, seguretat, etc., més de l'espai. Es contemplen uns principis bàsics de programació de festes sota una perspectiva de gènere de diversitat de LGTBI i unes reunions de coordinació prèvies i posteriors segons el que marquen els graus d'implementació del protocol. En destacar que el grup de seguiment del protocol serà l'encarregat de desplegar la campanya de comunicació i idealment hauria d'anar acompanyada d'una campanya també de sensibilització. Bé. Respecte a l'eix de detecció, no? En aquest protocol s'entén per agressió qualsevol acció violenta que atempta contra la integritat, sobretot física i psicològica, de qualsevol persona. I de tipus sexual, totes aquelles que fan referència a un abús de poder a través de limitar la llibertat sexual de les persones. I per violències sexistes són aquelles que... Ara sí que l'hem perduda. Fan referència a reproduir els estereotips de gènere. Marta, t'hem tornat a perdre 10 segons. Val, ara? Sí, correcte. Val, perdoneu, jo no sé, estic connectada per cable, però marxa internet, ho sento. Doncs el que us deia, el protocol, el que concep, no, com a violència sexual, són totes aquelles violències
atenten contra la llibertat sexual de les persones i al cap i a la fi posa especial èmfasi o especial focus en aquestes tipologies d'agressions, que són les que trobem aquí recollides, que serien les mirades sexuals no desitjades i continuades, comentaris sexuals no desitjats, invasió continuada a l'espai, tocaments, acorralaments i violació, no? Amb intimidació i amb violència física. Llavors, aquestes serien com les diferents tipologies de violències, no? en el marc del protocol. Vale. Respecte als circuits d'actuació, s'estableixen tres tipus de circuits, segons els referents i els dispositius desplegats en un determinat espai festiu o un altre, i també segons el grau d'implementació del protocol en aquest determinat espai festiu. Com veieu, bueno, el que contempla és com un circuit, no? i un rols a desenvolupar segons si el circuit, no? està més enfocat a la població general, si hi ha un referent de l'entitat pel protocol i equip de punt lila informatiu, i si hi ha, no? un equip professional i un punt lila d'atenció. Llavors, els graus d'intervenció seran més o menys amplis segons, no? amb qui puguem comptar per desplegar el protocol. Evidentment, no? el grau de responsabilitat, tot i que sempre parlem de corresponsabilitat, però el grau de responsabilitat que li podem exigir a la població en general no és el mateix, no? a nivell d'intervenció, que el que podem esperar d'un punt lila professional. Es valorarà també des de l'Ajuntament si és necessari fer un comunicat públic davant una agressió sexual en les festes. Això és una cosa que s'haurà de determinar i acabar de tancar més endavant, però bueno, és una possibilitat que l'Ajuntament, no, l'equip tècnic organitzador de les festes, juntament amb les entitats, sempre quan la persona agredida vulgui, no, doncs pugui fer com un comunicat o un tall en la programació de les festes per fer una denúncia pública de aquí hi ha hagut una agressió, no ho tolerem, no? i també donar uns missatges de sensibilització i de prevenció. També remarquem que en el cas de que una persona rebi una agressió LGTBI-fòbica, aquests circuits, que després us presentarem més en detall amb les fletxes i cap a on anar, si has patit una agressió o si l'has vist, etc., també és adaptable. És a dir, el protocol contempla un apartat específic en cas d'agressió LGTBI-fòbica, doncs com actuar, què tenir en compte i cap a quins serveis derivar. Els circuits són bàsicament els mateixos, el que canvia és el tipus d'intervenció que dona la persona que rep la demanda d'atenció, evidentment, i els serveis de derivació, que són diferents. No? En el cas de les dones seria el servei d'atenció i informació a les dones, els CIATs, i en el cas de les agressions LGTBI-fòbiques, doncs serien els serveis d'atenció integral, el SAI. Llavors, com us deia, no, aquests són els circuits més en detall en el cas del punt lila d'atenció, segons els diferents actors vinculats al protocol. I això ja és per anar finalitzant una mica també la presentació. Destacar, doncs això, no? com us deia, el circuit és adaptable en cas que es donin agressions LGTBI-fòbiques, també s'ha contemplat. Llavors, aquí serien en aquests apartats, no? en el tipus d'atenció donada i cap a on derivar, on es canviaria en un servei o un altre, depenent del cas amb el que estiguem. Aquí també es recullen els principis d'actuació, no? avisar, informar, no qüestionar l'agressió, que és molt important, respectar la voluntat de la persona agredida, el treball en equip, la corresponsabilitat, i actitud de cura envers la persona agredida. I actitud ferma de rebuig, no? d'aquestes conductes violentes envers la persona agressora. Bé, el mateix tipus de circuit, tot i que amb algun nivell menys de responsabilitat, no? o d'actuació, en aquest cas el que està contemplat per les entitats organitzadores i punt lila informatiu és que no es faci atenció, sinó que es pugui fer un acompanyament i una derivació a les autoritats més, no? responsables, tipus seguretat, personal tècnic referent en aquest context festiu, etc.
sempre amb la voluntat d'enregistrar els casos i tenir dades del que ha ocorregut en l'espai festiu, perquè després també això ajudarà a poder valorar el desplegament del protocol i veure si ha funcionat o no i en quins aspectes caldria millorar-lo. Bé, i després l'últim circuit que es contempla al protocol és el de la població en general, que aquí el seu rol, no, la seva implicació és més en línia de detecció, informació i avís, i l'esquema és pràcticament el mateix que els anteriors, però menys extens. Vale. Pel que fa a les accions marc que s'han treballat, no, i que s'han consensuat al llarg del procés del protocol, de l'elaboració del protocol, tant per la part politico-tècnica com per la part social comunitari i de l'àmbit privat econòmic, serien aquestes accions. D'acord? Es defineixen els diferents eixos d'actuació, no? Si és de prevenció, d'acció, d'actuació, la tipologia d'acció, doncs, per exemple, no? els paquets formatius, les campanyes preventives, altres recursos i protocols existents o possibles que es puguin fer, l'avaluació mateixa del protocol, amb la descripció de l'actuació, l'àrea responsable, el grup de prioritat que s'hi ha donat i els recursos necessaris per poder desenvolupar aquestes accions, no? Doncs econòmics, humans o materials. Vale. Després també volem fer una apartat especial i una menció especial a totes les accions que es van poder treballar i es van poder recollir amb la comissió participativa. De tot el treball fet en les dues trobades, s'ha pogut extreure un total de 43 accions, que déu-n'hi-do, de les quals 24 corresponen a prevenció, 8 a detecció, 5 a atenció i 6 accions a l'eix de recuperació. Doncs s'ha anomenat, no, aquestes actuacions, no, o aquest àmbit, ciutat contra la violència sexual, no, com aquesta responsabilitat i aquesta voluntat de la ciutadania per poder fer front a aquestes situacions. Han sorgit, no, de totes les sessions de treball, de totes les propostes, i l'objectiu al final és facilitar un clima de com deia, no, de corresponsabilitat i de trencament d'aquesta impunitat, no, sobre les violències masclistes. No ho hem posat aquí perquè és com molt llarg i era una mica liu, però podeu trobar el full del document del protocol, allà surten detallades. I en aquest cas el grup de seguiment del protocol serà l'encarregat de prioritzar, no, quines accions es desenvoluparan abans, de la mateixa manera que hem vist amb la guerrilla anterior, la priorització de les accions i quins departaments responsables les hauran de dur a terme o desenvolupar. Bé, i per anar acabant, ja us presento... Us presentem el resum de les seccions i dels recursos, que és una graella on resum tot on s'exposa i es resume tot el protocol, des dels diferents accions i recursos fins als principis d'actuació i els diferents passos a seguir o circuits d'actuació, no? Amb el seu grau d'implementació i el seu grau de responsabilitat o d'implicació per part de si, no? Si estem parlant de població, d'entitats organitzadores o d'equips professionals. No? També important els recursos específics del protocol que contempla i els serveis d'atenció oficials del municipi i del territori per poder recórrer-hi si és necessari. Bé, i amb aquesta taula, resum, finalitzaríem la presentació del protocol, de la primera part de la diagnosi, que hem fet un petit resum, i de les seccions i dispositius que contempla desplegar segons el grau d'implementació i els diferents espais festius del protocol.
Així que moltíssimes gràcies per la vostra atenció i si teniu algun dubte, alguna cosa a comentar, suggeriment, no sé si estava previst habilitar aquest espai, però no ho sé, ara potser em vinc a la piscina i no. Però si algú vol fer algun comentari. Sí, Marta, jo crec que sí. Home, i perquè més aquí hi ha gent que hi va participar, que potser té ganes de dir alguna cosa. L'únic que sí que havíem quedat em consta amb la premsa que, com que era una presentació ciutadana, diguéssim, i no una roda de premsa, si hi havia alguna pregunta, si hi hagués alguna cosa curteta potser sí que la podem respondre, però si hi havia alguna cosa més així, em consta que heu quedat amb comunicació que les passeixo per escrit i us les retornem. És així? Perfecte. Companys de la premsa, Jordi? És que només et veig a tu, els altres no els veig. No ho sé, però perquè jo m'havia apuntat per dos bandes i he passat del de premsa, o sigui que si hem dit això... Clar, perquè tu ets participant, clar, perquè ets participant també. Perfecte, perfecte, vale. Doncs, bueno, si de cas fem això que a mi m'han comentat, el que si hi ha alguna aportació, endavant. Si no, la Sandra. Sí? Jo tinc una pregunta. Enllaçant amb el que deia la Pilar de la difusió pels barris, s'ha pensat a quins col·lectius o cap a on es dirigirà la campanya? No? Perquè a part de ser campanya general, si es dirigirà cap a algunes col·lectius, entitats, edats, instituts que coneguin aquest protocol o... M'explico. Sí, home, l'univers és la ciutat, diguéssim. L'univers objectiu és la ciutat i en segon terme... Les entitats que organitzen coses, jo entenc que són les principals col·laboradores necessàries i després doncs, podem acabar de desenvolupar si hi ha algun col·lectiu focus que requereixi no, d'això. Som conscients que és molta informació, no? Que, bueno, però s'ha fet un treball ampli, jo crec que s'ha fet un treball estupendo i sobretot per la participació d'entitats i altres tècnics i tècniques de l'Ajuntament i d'altres administracions. I el cert és que ara és el fi de l'elaboració, però és el principi de tot, no? És el principi de portar-lo a terme i implementar-lo. Amb el que el primer punt és que la gent el conegui i que la gent se'l pugui fer seu, no? I intentar complementar aquest protocol de ciutat amb els protocols que ja existeixen per part d'entitats i altres espais festius. Per tant, sí que és cert que seria molt interessant no només als barris, sinó amb aquelles entitats que han participat i aquelles que d'alguna manera organitzen altres festes però que en determinat moment no hi han volgut participar o no han pogut participar, però que també el coneguin i per què no, també els locals del Cine Nocturn privats, que ara potser no és el millor moment de la història, sí? Però que tard o d'hora doncs tindran també el seu paper, perquè no és només la festa major o les festes, no? Que organitzem des de l'Ajuntament, sinó cada cap de setmana amb els diferents espais festius que existeixen, sí? Siguin pubs, discoteques, concerts, festivals, etc, etc. No sé si hi ha més dubtes, preguntes. Anna. Sí, faig una pregunta també amb la línia, potser amb això que estava comentant la Sandra, però també pensant i potser així ara sense pensar-ho gaire, per exemple, quan es comuniqui el fet de fer una festa, sigui d'una entitat, sigui, val, quan es demana l'espai, quan es demana tot això, per exemple, amb les instàncies que s'han de fer, és viable poder demanar a l'entitat si contempla un protocol, ja sigui propi, o l'adhesió a aquest protocol i tot això? M'explico amb la pregunta? Sí, si t'expliques bé, i tant, haurem de mirar les casuístiques. Això és interessant, Anna, perquè així com en les subvencions... Ja comencem, no, a demanar doncs, que les entitats comencin a... No? O estem en aquest camí, diguéssim, no? De igualtat i de més. Doncs, bueno, és un camí, diguéssim, per explorar. Jo penso que sí que seria interessant. Clar, jo ho dic perquè hi ha com moltes coses, però depèn... Vull dir, ja fa temps que hi ha moltes entitats que ja estaven treballant, algunes amb protocols a mitges, d'altres esperant
potser treballar aquest, que sortís aquest, però realment, si depèn de com t'arribi aquest protocol, val? Potser pot ser que alguna entitat ho vagi deixant, i potser estem en un moment que la comunicació aquesta inicial que dèieu també és important. I per tant, facilitar, demanar, i aleshores si es demana i aleshores es comenta que hi haurà, que es facilitarà la comunicació, la formació de la per a les persones, etc., potser pot ajudar a implicar-te més, vull dir, per les dues bandes. És una estratègia que s'ha utilitzat en altres municipis, de la mateixa manera que quan una entitat demana muntar una barra, no? Amb una festa per obtenir uns ingressos que li permetin tirar endavant l'entitat durant l'any i se'ls exigeix un curs de dispensació responsable d'alcohol, per exemple, no? A molts municipis també es demana, doncs, el fet de tenir un protocol d'actuació o, com a mínim, complementar-se amb el punt lila que des de l'àmbit municipal s'està oferint, no? Per tant, tu amb els concursos, no? Pots posar aquells condicionants, aquells plecs que tu creguis que han de complir les entitats que porten una barra, que munten una festa, etc, etc. Ja entraríem, sí, no, en un local d'oci nocturn privat, i aquí entres amb unes lleis que van molt més enllà de les ordenances municipals i dels plecs que tu puguis posar, no? Però sí que és cert que en tot allò que des de l'Ajuntament tingui algun tipus de responsabilitat, tu pots establir els criteris que vulguis establir. D'acord, gràcies. Una altra, perdó. I l'altra és, donat que hi ha hagut la participació de les entitats, també de la població i tot això, quan jo crec que en tots els plans d'actuació, siguin de l'àmbit que siguin, és molt important tot el que és l'avaluació. I el que a vegades penso és que aquí és on no s'acaben de definir quins seran els indicadors d'avaluació i tal. I crec que seria important, interessant, que això es comuniqués també, les dades de l'avaluació, perquè ja que potser es demana la implementació dels protocols i tot això, també veure que realment està sent efectiu i que realment hi ha un seguiment. I aleshores, doncs, demanar això, que quan es faci l'avaluació, doncs es pugui comunicar també. Sí, de fet, el protocol, quan hem explicat la creació d'aquest grup de seguiment, sempre hi ha una persona més referent o més que lidera més el protocol i el desplegament, però sí que és veritat, no?, que fomentant aquesta idea de corresponsabilitat hi ha d'haver un grup de treball més estable en el temps que vegi perquè es desplegui el protocol, però a la vegada també s'avaluï, no? I on serà de cara a les properes festes, no?, de manera prèvia, vale, quines accions prioritzem, quines farem i quin és el seguiment que hem de fer, no?, a nivell d'indicadors, quins indicadors hem de generar per poder després, no?, quan apliquem, desenvolupem el protocol i desenvolupem aquestes accions, quina informació necessitarem per poder donar resposta també, no?, i donar garanties de que això ha funcionat o no ha funcionat, de poder fer l'avaluació. Això es contempla i és una de les coses que també nosaltres com a consultoria, no?, remarquem molt allà on anem, que sempre, no?, es fan plans, es fan protocols, però a vegades deixa de banda la part avaluativa. I és una de les, si no la que més, potser a vegades, no?, de les més importants, perquè acaba determinant quines coses funcionen i quines no, i pot ajudar a millorar també processos, no? A vegades mirem l'avaluació a nivell d'impacte, no?, de resultats, però també una avaluació de procés, durant el procés de desplegament del pla, del protocol en aquest cas, com està anant, com ens trobem, quines dificultats tenim, quines no, el circuit funciona. Quan he trobat en aquest cas de derivació, doncs he vist que això no funciona, això sí, i això també és superimportant. I a vegades, doncs, per manca d'espais de coordinació, per manca de temps, aquestes coses no es fan. Llavors sí que en el protocol queda recollit i queda com molt, molt marcat aquesta necessitat i que bueno, el grup motor, no?, i els diferents grups de treball també ho han expressat així. I és una cosa que hi ha voluntat i que queda recollida al protocol perquè es pugui fer. Bé, no sé si hi ha algun altre comentari més. Podem potser donar per finalitzada la presentació del protocol. Sí, tothom patíssim el cap, segurament. Vale.
Doncs moltíssimes gràcies per la participació, per haver assistit avui a aquesta presentació, i no només a la presentació, sinó a tot el procés llarguíssim, però profitós i enriquidor de l'elaboració del protocol. Esperem poder-nos trobar en altres espais, festius o no festius, si la Covid ens deixa. I bueno, una abraçada i moltíssimes gràcies.